seva última novel·la, Tots els colors del vent, que ha estat publicada per Onada Edicions. Marta, benvinguda a València. Encantada d'estar aquí. Dona de frontera, que ve a València en un dia com avui, de primavera. A més, encantada de passar esta frontera, que no existeix. No existeix. Està només als plànols, però la vida real no... No, la vida real no existeix. És una ratlla sempre que pinten en els mapes. No, no, la sèrie és que la passem constantment, pràcticament cada dia. No passa res. Estem encantats de passar-la. Presenta Alberto i a Marina, qui són? Bé, Alberto i Marina són una parella d'adults ja, no arriben als 50, però gairebé, que se retroben un dia casualment en una cafeteria i contents de trobar-se, prenen un cafè junts i quan se separen, després d'haver una mica tornat a establir contacte després de molts anys, descobrim que havien sigut parella quan eren joves i que alguna cosa havia passat entre ells que no havia tirat endavant aquella relació. A poquet, a mesura que anem llegint, anem descobrint que aquesta relació no havia sigut possible per uns secrets familiars que ella va descobrir i que li van impossibilitar tirar endavant perquè no va ser capaç d'enfrontar-se a aquests secrets. I bé, així descobrim la família, la vida del iaio de Marina i la família de l'iaio d'Alberto. Sempre hi ha un secret de família. Sempre, sí. Sempre hi ha un secret de família. Això dels secrets de família i els amors impossibles, no? Com l'altre dia em deia un alumne, diu, això és el mateix tema que Romeo i Julieta. Dic, sí, dic que és el mateix tema, però amb arguments diferents. I això se diu en variacions. Sí, el que passa que, evidentment, el final no descobrirem si acaben igual o no. Això el final se'l deixem al lector. Això sí, al lector. El que sí que hi ha, i ja podem començar des d'esta portada, que a esta novel·la Alberto i Marina troben el vent. Sí, sí. Bueno, jo visc en una zona de vent. La Sénia és un poble, no només la Sénia, sinó tota la zona del Montsià. Sí, a més quan passes per l'autopista, està ahí marcat. És zona de vent i en este cas el vent el que fa és va apareixent en moments determinants de la novel·la, com per exemple quan se troben, quan hi ha un moment, està ambientada la part històrica, està ambientada la Guerra Civil, per exemple, i el vent té colors, depenent del moment, no? Hi ha un moment... Sí, perquè t'he de felicitar per el títol. Sí, bueno, a part, aquí té una clara referència valenciana, també, de Raimon. Bé, però és una miqueta, la idea era aquesta, no?, que el vent estigués present als moments claus de la novel·la, i, per exemple, quan el protagonista marxa a l'exili, és un vent marró, que ve marcat per la pols del camí, que aixeca el pas de les espardenyes que marxen a l'exili, el vent s'impregna, l'aire s'impregna de la terra, o el vent tacat de vermell per la sang de la guerra, té aquestes connotacions del moment en què es produeixen els esdeveniments. A més, i això voldria preguntar, últimament s'està... sempre les referències a la guerra civil, la necessitat que nosaltres tenim de recuperar la nostra memòria, la nostra història i tal, però sobretot últimament sí que he llegit moltes coses al voltant de la guerra civil, que estava molt silenciada, en les comarques del nord o les comarques del sud de Catalunya, i sobretot molt al voltant del que va passar allí. De moment sí que ha hagut un reviscolament dels estudis. Jo és que ha sigut una circumstància una mica personal. Jo tinc el meu pare, que té 91 anys, ell va marxar a l'exili, tenint 11 o 12, i no n'havia parlat mai fins fa uns anys d'aquest tema. Potser per aquella por que no es podia parlar, perquè era més jove i feia la seva vida. Jo sabia alguna coseta, però jo no sabia que mon pare havia estat exiliat, els seus pares, no? I una mica volia que això que ell portava a dins traureu d'alguna manera a la llum, que no és més que la història de moltíssimes persones, no és una cosa excepcional que li passés a ell, però evidentment novel·lat i acompanyat d'altres històries fictícies. És un llibre contra el silenci, tots els llibres són contra el silenci. Sí, contra el silenci d'un mateix, no? Però en este cas, realment, aquí hi ha secrets que s'han guardat, realment, no tots els secrets són ni fictícies ni inventats, sinó que hi ha secrets que han estat guardats molts anys. Com ha sigut el procés d'escriptura d'estos secrets? Ha sigut dur?
Dur no, perquè quan t'ho passes bé, en fent una cosa... Però has forgat a la teva la història familiar. Sí, he forgat els arxius de l'Ajuntament, tot i que molts de documents estaven destruïts, perquè evidentment les proves republicanes abans de marxar van destruir tot el que era comprometedor, però tot i això he trobat coses molt curioses, com una història que és una anècdota, no? Però el meu pare sempre explicava que els havien requisat tot el que hi havia a casa. Entre les coses hi havia una bicicleta que era de la seva germana i vaig trobar un llibre on estaven un llibre d'actes on estava el que havien requisat a cada casa i a la casa del meu avi estava pues, una sartén, una cama, un no sé què, i una bicicleta, no? I aquestes cosetes que en les quals veus que els teus records orals que per a nosaltres potser ens agafen lluny perquè no ho hem viscut, han passat de veritat, perquè però estan també documentades. Les emocions també se disparen, no? Sí, se disparen, sí, sí. No? O trobar, per exemple, Mollaeo va ser un regidor, no? I l'acte on apareixien el nombre de vots que va tindre a cada un dels districtes, no? I Déus és de dir, és que realment no és una novel·la, no és una pel·lícula, no? Sinó són fets reals que, bueno, que en aquest cas van passar a la meva família, però com han passat a moltes altres. Però ja dic, no és una cosa, no són anècdotes de família, són, de fet hi ha gent que ho ha llegit i m'ha dit, ostres, és que això que contes a la meva família també va passar, o ho he sentit dir, i a part això, estos sentiments universals, no? De l'odi, no? De les ambicions, que això ho podem trobar... Les passions. Sí. Les passions. Se quedem en aquesta idea, Tots els colors del vent, un títol preciosíssim, en la història d'Alberto Marina, aquest gran secret de família, aquesta guerra civil, a aquesta terra de frontera, i Marta, que continuem creuant les fronteres, no passa tant res. Com puguem, no, encantats, no, de cap manera. Els nostres cors, almenys no. No estan. No? Si les posen els polítics, això ja no... Bé, molt bé. Nosaltres a creuar la frontera. Clar que sí. Benvinguda a València. Moltes gràcies.